Presidenta, ¿quins són els reptes per a les carreteres de la província de València? Val, pues jo crec que ens hem fixat en aquesta primera part de la jornada la conversació de les carreteres, que no és altra cosa que recuperar la carretera també per a els peatons i per a un altre tipus de mobilitat diferent a la del vehicle motoritzat. Al final, que l'infraestructura empatitzi en tot el tipus d'usuari. La sostenibilitat, tant social com ambiental, que ha de jugar un paper fonamental en el que és la construcció de la via i en el disseny de la mateixa. I, bueno, en definitiva, la vertebració del territori. I quins detalls té el pressupost per aconseguir els seus objectius? Pues el pressupost, hem incrementat el pressupost en un 13%, passem de 51.665 milions, però el principal és el capítol 9 que incorporem a l'àrea de carreteres de mobilitat sostenible, on de primera mà pues, farem càrrec la Diputació tant de redactar els projectes com de l'execució d'aquestes obres, pensant en una mobilitat sostenible com hem començat a apuntar ara en aquesta primera part i afiançarem en la segona. Des d'un punt de vista de vertebració del territori, des d'un punt de vista supramunicipal i en acabat i fonamentalment el tema dels camins d'interès territorial, que és un terme que acollim des de l'àrea de carreteres de la Diputació i que va atendre les necessitats de millora de lo que són vies de comunicació de titularitat municipal.